Permeteu-me que us canti una cançó d'una dona que aixeca admiració. És nascuda al cor de Vic i estimada pel país, un prodigi de la il·lustració. El besavi, que ja era un gran pintor, de qui va heredar la inspiració. Un color li van donar i no ha parat mai de pintar, un art que ha enamorat generacions. Un teatre com aquest, tan gran, tan bonic, tanta festa, tants alumnes de la seva edat, que tots són guanyadors, això els ha agradat molt. Guanyats, més de 1000, artista universal, des del cavall fort a escala mundial. Fixeu-vos quin nivell d'emoció portàvem, que només de veure l'hem plorat, i jo crec que això ja és motivació, és estímul per tirar endavant i per continuar el nostre treball. Pilarín, que el llapis sempre et balla, deixes l'ànima pintada en cada il·lustració. Els llibres li parlen d'amagat. Sobretot quan mos han donat el llibre, jo estava esperant a comprar-lo i jo dic, me n'han donat. Cada història fantasia sempre em deixa un riure dibuixat. Més de 1000 personatges divertits, ninots i criatures. El sorteig que ha fet la Pilarín ens ha tocat el seu dibuix, que ha fet en directe. I això ens ha donat molta il·lusió. I jo crec que ha sigut el que més ens ha agradat d'avui. Paradís. És un dia tan ple d'emocions, estar en un teatre ple de nens que diguin el teu nom. És una cosa fabulosa. Els nanos estan escrivint molt bé, que continuïn escrivint. Els contes dels nens és molt bonic il·lustrar-los, perquè tenen contingut, vivacitat, m'ho passo bé fent. Aquest dia és un regal que m'ha fet la vida, potser per estar amb actiu tants anys. M'agradaria que fos un estímul, perquè els nens escrivissin, s'animessin a fer llibres, a veure el bo que donen els llibres. Ho agraeixo molt.